soc Xavier Malvei, soc agent financer, professional, estic registrat al Banc d'Espanya com a tal i em dedico a el que és la planificació financera. Assessoro a les famílies a com han de gestionar els seus estalvis per aconseguir uns objectius vitals que els representarà una despesa en el futur. Podem fer molta cosa per a l'empresa, sobretot la petita i mitjana empresa, que és ajudar-les a crear un fons de maniobra. Han de tirar endavant empresaris i els professionals com? Movent-se, relacionant-se, contactant. Els clients estan, crec, ferventment amb aquesta manera de tirar endavant el país i per això m'he fet membre de la FEDE, per relacionar-se. Estic coneguent a molta gent, per mi l'hobby és relacionar-se. També donar a conèixer les teves necessitats d'un col·lectiu que és el que tirarà endavant el país, a la classe que realment té les eines per poder regular una mica perquè això sigui possible.